Parlant de la forma de vestir i mm. de la informació que porta moltes voltes mm. implícita, com va sorgir el tema de les samarretes i a qui mm. si se li va ocórrer la idea? Sí, a lo de les samarretes és quan, quan, quan mos tapen la boca, no? La més Sona, que és la de camps, no? Mm -hmm. això se planteja pues en el comitè veuràs. que esteu parlant, perquè jo clar... Jo te conte com va passar això. <laughs> és que si sí, la penya se pensa que això va ser una cosa i serà molt... De, algun erudito i algun gurú i molt pensada, i això va ser un arranc de, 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 de tripa, eh? perquè eh, ma, jo tinc la Junta de Portaveus, allí tot pareixia normal, i quan me'n vaig a per el xiquet a la guarderia, que hem d'estar a la guarderia, a l'escola infantil, me quidren. Escolta, que Camps no ve al ple a la sessió de control. Dic, com que no ve? Però si acabem de reunir-nos, no, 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 ens han dit res. Que se va a Boston. Dic, com que se va a Boston? Diu, sí. Dic, i això ho han decidit en cinc minuts que fa des de que ha acabat la reunió a Estadà? Dic, això no pot ser. I m'indigne molt. I dic, però ja saps què dic? Que vaig a posar-me una camiseta. Dic, on dius que se'n va? A Boston? A Lejano Este? Ara veuràs. No era Lejano Este, Boston, però bueno. Dic, una camiseta que fica guanted, perquè aquest és es un pròfug de la política. Sí, va ser idea teua, idea teua. Sí, això, va ser un parto meu, però aixina, però de... de, de impulsiu totalment. Impulsiu totalment. No va ser, a lo millor si ho haguérem pensat més, ho haguérem reflexionat, igual no ho haguérem fet, eh? Perquè també era arriscat, no? És més, l'únic que un poquet de, fi, de, de fred que vaig posar i fica baix, només viu, per a que ningú pugui acusar-nos de, de voler, és de que fora amenaçant ni res d'això, sinó simplement lo que volíem era evidenciar, perquè jo ja no anava a poder parlar, perquè al no vindre ja no se feia la sessió de control, i per tant dic, a mi la boca no me la van tapar. encara que sigui una samarreta, jo me sentaré allí i denunciaré una cosa que jo considerava una deslealtat, perquè si ells ens hagueren dit, doncs mira, té un viatge oficial programat, que això no se programa ni en 24 hores ni en 48, Haguérem fet un intent de canviar-lo en comptes del dijous al dimecres, o simplement mos hagueren informat. Jo me vaig sentir enganyada, no?, I, i que això ho havien fet a cosa feta, i dic, doncs pues no vaig a callar-me. I penseu que anava a tindre tanta repercussió mediàtica, i sí, sobretot va. nacionalment, perquè vam arribar, mm. fins no, i tot, més... a, a la sexta, bueno, aquella... Claro, ahir trencarem el guantanamo informatiu de Canal 9, uh -huh. que no informava sobre el que estava passant, o ho ficava en una cosa molt... en un breu, no? I aleshores, la samarreta el que fa... És que jo, jo aquest matí feia una roda de premsa perquè havíem, eh, havíem, demanat els, tots els contractes menors vinculats a les empreses de la Gürtel. No? I ho havíem demanat perquè estàvem convençuts que a través de la contractació menor hi havia hagut eh, contractació en esta, en esta trama corrupta. No? I aleshores jo me poso la samarreta en aquesta roda de premsa i després me'n vaig tranquil·lament al ple i jo me sento. I durant un rato passa desapercebut hasta que algú se dona compte del Partit Popular i aleshores se lia la que se lia. Mi, jo estic convençuda que si a mi no m'hagués expulsat el, el, la presidenta de Corts. Milagrosa Martínez, que ara sí. està a punt de ser jutjada per el tema de, la, de Gürtel, precisament, si, si ella no expulsat d'aquell ple, perquè a més separa el ple i aleshores arribem a un acord, i és que si a mi me deixen parlar i expressar que eh, sabia co, com és ixa traïció d'alguna manera, ixe engany, de, de fer-nos creure que Camp s'anava a vindre i que després, en realitat, sabien que no era veritat, si jo podia explicar això, jo anava i me canviava, de, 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 me, me llevava la camiseta. Uh -huh. I aleshores, aixina és com es queda. I, a mitat, quan jo m'estic tornant a l'esco, el, el senyor Malvenda, el portaveu del, del PP, li diu «Cambio de orden, la a l'orden tres veces i eixa-la». Que això se sent pel micròfon, això està gravat. I me tiren. I entonces jo dic, pues ja pues està, ja l'hem liat. I ahir sí. és que ells queden tots els mitjans de comunicació, però haguera passat desapercegut, estic convençuda, si ells no eren tingut aquesta extrema reacció, que al capdavall, escolta, jo portava una camiseta, que dia el que dia, uh -huh. però que haguera vingut, o que no ens hagueren enganyat. Parles amb, amb fluïdesa, amb energia, eh, es poses tot el que dius amb, amb seguretat, convençuda del que dius, com aconsegueixes aquesta seguretat? Ei, doncs pues creguem el que dic. És que al final... O saps per la passa? indignació. Sí, és una que a mi m'he dit... Jo soc molt emocional. Uh -huh. Aleshores, jo no seria capaç de dir alguna cosa que no me crec, o sí, o, o sí però m'ho notarien de seguida tot el món. Perquè, I això és el que la gent també rebutja de la política, saps? Perquè en la política el que jo més m'ha molestat i he descobert en aquests anys és la impostura que n'hi ha en política, i molta impostura. Hasta se parla distint, en volen la veu, mm. i parlen així com... Xico, no, és ser un poquet més normal. Pues jo dic les coses que pense que sent i, i això pues, al final a la gent li arriba. Igual que si dius coses que no penses i no sents, la gent també se n'adona. Aleshores, jo la força la trac d'ahir, del convenciment, que puc estar enganyada, eh? no, no vol dir que jo sempre tinga raó, però vol dir que me crec el que jo dic. Mm? Encara que, com dic, algú pot tenir una, una altra opinió que igual està més encertada que la mm. meva, també estic disposada a escoltar-la. No? Jo també en aquest temps ja he après que s'aprèn escoltant els altres, més que a vegades parlant, no? En la política se parla molt i s'escolta molt poc. Okay. S'aprèn a ser polític o un polític naix? Nice? Jo crec que s'aprèn a ser persona. A ser persona s'aprèn. I a partir d'ahir, doncs tu, en funció de si eres millor o pitjor persona, eres millor o pitjor polític. I creus que la gent li arriba a informació? Perquè hi ha molta gent, pensament conservador, mm. que no vol saber com és Mònica Oltra perquè se tanca en banda i diu mm. per a què la vaig a conèixer mm. i que molta gent, com dic Mònica Oltra, podria ser qualsevol altre, no? Sí. Però se tanquen en banda i diuen, no, no, jo soc de dretes o jo soc del PSOE o... Doncs mm. per a què vull saber el que em conta esta dona? I jo penso que s'enganyen. Segur. Entonces, com, arriba, com fer arribar aquesta informació? Amb cultura democràtica. Amb cultura democràtica. No n'hi ha una altra i, i combatem del sectarisme. No només en la dreta, eh? no només en els conservadors, uh -huh. eh? també la gent d'esquerres, és... hi ha gent molt sectària. Eh? Quan tu penses que tens la veritat absoluta, ja anem mal, perquè ningú té la veritat absoluta. Aleshores, es tracta de que la gent tinguem... Jo tinc que escoltar a l'altre, si no l'escolte, com vaig a saber què pensa? si és contradictori en el que jo pense. Si no n'hi ha possibilitats, de... a vegades no, a vegades uno dirà i l'altre ve i no n'hi haurà un camí entre mig. Però jo estic convençuda que sempre es pot trobar un camí. Eh? Almenys escoltar, uh -huh. transitir, aprendre a transitir també. No? Per això m'agrada el temps que ve ara, perquè no n'hi haurà ningú que tingui majoria absoluta. Saps? Perquè la majoria absoluta, al final, quan se confon en poder absolut, uno se, acaba pensant que té la veritat. Absoluta. Però no. imagina que vosaltres la tinguereu. Ai, no la vull. Però renunciaries a d'ella? No, sí, renunciar. no, no, no podria renunciar no. perquè són les lleis aixina. No podria renunciar, però algo ho faríem. Algo faríem per equilibrar els poders. No crec que sigui bona la majoria absoluta. No és, ni per a nosaltres. La majoria absoluta porta a l'acumulació de poder. I l'acumulació de poder porta a l'abús de poder. No crec que nosaltres estiguem blindats frente a això, tampoc. Saps? per la falta de cultura política que n'hi ha eh, en general en la nostra societat. N'hi ha societats molt més madures democràticament, tampoc han tingut 40 anys de franquisme com nosaltres. Eh? Eh, que, que, òbviament això té tota una justificació històrica. Necessitem tindre més cultura de, de, de del respecte a l'altre i a la, la manera... Així sí, la política s'ha plantejat molt en, en, en trinxera. Eh? Los míos, los nuestros y los otros. No? A mi quan algú en, en, en el partit diu, és es que són els nostres, i jo sempre dic, tots són els nostres. Si tu vols governar, tots són els nostres. Això de los nuestros i los vuestros, eh. digo, uno de los nuestros, això és una pel·lícula de mafios. Sí. Entonces, a mi això s'ha de desterrar. Així, n'hi ha gent, diferents opcions, diferents plantejaments, diferents propostes, diferents ideologies, val? òbviament. Eh, al final tu diràs, quin interès tinc que de defensar? El del banquero o, o el de la gent Indefensa, i que ho necessita. que necessita, la gent treballadora, Allà. el xicotet empresari, mm. la gent normal, decent, gent que guanya mm. la vida treballant. Mm. Ahí està, ahí està el Rubicón per a sí. mi. Sí, sí, no? sí, sí, ahí està. Però n'hi haurà qui dirà, pues jo defensa el banquer, pues mm -hmm. muy bien. Eh? Però a partir d'ahir dintre d'aixos dos grans, d'aixer Rubicón, pues n'hi ha moltes postures, n'hi ha moltes propostes, i a lo millor, escoltant a l'altre, la teua proposta pot millorar sempre. escoltar és molt, molt fonamental, importantíssim. A què té por, Mònica Oltra? Ui, por. Aquest... jo crec que el més por tinc en la vida és que els músics xiques se fiquen malalts. Això és, jo crec, que l'únic que me, faria, me fa tremolar les cames. Lo de més, anem avant. Malalts, en el sí, sentit que no, sí, sí. no sí. No no, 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 alguna malaltia que n'hi ha moltes, Això... moltes, un dia que n'hi ha molts xiques que pateixen sí, i... Sí, exactament, mm. no? I, i, sí, no sé si vas veure Esgolla, la Gaia d'Esgolla en guany, a Banderas. Eh, no, no el vaig veure. Tinc bueno. pendent mirar-ho internet perquè vaig llegir que havia fet una intervenció mm. magnífica. Bueno, doncs pues va fer una intervenció magnífica, però finalment li dedicava el Goya a la seva filla i li demanava mm. perdó mm. per el temps que li havia llevat el seu treball d'estar amb ella. Uh -huh. No sé si tu alguna volta t'has plantejat, eh, has pensat, jo què faig així, m'estic perdent moltes coses de la vida dels meus mm -hmm. fills, sóc advocada, no renuncie al meu treball i tampoc renuncie a la política que la porta en la sang. Mm -hmm. T'has penedit, t'has plantejat alguna volta Uf, què vaig a fer, què faig, què, faig? què passa a la meva vida... Dona, a vegades, quan aplegues a casa el segon dia i estan dormint i no els has vist, sí que dius... Mm". I més les dones, no? Que, que la culpa d'això la tenim molt, molt... Això als homes polítics no els passa, no? No. Però a nosaltres sí. Però després també pense que estem lluitant per, per, per un molt millor per a ells, no? I ells ho entenen també, no? Quan, quan canviarem l'any, el 2015, es, es, es sentàrem, en, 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 no sé si va ser el dia de Reis o per ell, mm -hmm. o el dia anterior, i ho vam explicar no? en casa, dir, mira, doncs la mama se presenta a presidenta, per, perquè no vull que s'entenem per als mitjans de comunicació o perquè els diguin al col·le, no? I aleshores ara doncs, hi haurà un temps en primavera que tindrà menys temps i ells ho entenen. A més, és, es, es, clar, es hombre, no? claro, es para irse estupendo, ¿no? Que esa madre se presenta presidenta. Y ¿no? entonces, Mira, un fardar de mamá en el sí. cole. Y en un minuto, digo, ¡ay, pues qué ve, tendremos una presidenta sexy! Porque, claro, yo <laughs> para el mufi... Hombre, como ha de ser, como com ha de no? ser, para tu fin, para tu guame, la más guapa, no, guapa del mundo. La más guapa del mundo, entonces, bueno, pues... Eh, ellos lo entienden también. Y yo también intento, porque la política es muy invasiva, ¿eh? y si te dices, arrasa en todo. Aleshores, jo també a dir que diques de contenció, no? N'hi ha un temps que és per a la meva família i és per als meus fills, i per al meu home, també. Uh -huh. Perquè saps què passa? En eh, la política tens que donar. I si no tens, no pots donar. I per a tindre has de carregar, també. No? I, per tant, si tu no tens una vida pròpia, no pots donar als més. I després te trobes en polítics que se creuen amb el dret d'exigir als altres perquè ells han fet una renúncia. Dius, no, mira, així estem tots voluntàriament i a mi ningú me deu res. Jo el que faig, ho faig perquè ho he decidit. I per tant, el nivell de renúncia l'he decidit jo i ningú me deu res. I, I hi ha un temps que té que ser per a mi, no? Perquè si no, no tindré res que donar. Més que reproches i, i deutes pendents que no puc tindre. En què o en qui es recolza Mònica Oltra quan es veu tocada, es veu afectada? En el meu home. El teu home és la persona que te donaixi suport i aquesta energia. De la meva vida, el meu home. I que i me dona molta pau. I me dona... I me dona molt d'amor. Fonamental. Per a les dones i per a però les dones ten molt d'amor. Ah. I després, i la meva família en general, no? És de veres que ahir m'ha faltat una peça important. Jo me recolzava molt en l'opinió de mon pare, no? I, i això, doncs, pues, ja ho trobo a faltar. Però però bueno, tinc la sort de tindre una família eh, molt unida, no? Des, el meu germà, ma mare, eh, i en general la família extensa, nosaltres som molt pinya. No? Tinc un, un suport emocional i els meus amics. Jo tinc, no sé si tinc molts amics, però tinc, tinc bons amics. Això no? és pues la riquesa de la vida la família i els amics sí. és el més gran que pot pues tenir una persona, un ser humà, és el que jo penso. I tenir un benestar social, una qualitat de vida Obvio. i un treball. Sí, sí, això clar, està clar. Però no? això és, és la base, és el pilar com tu ho veus. I aquest matalà o un... Si tens que caure, caus en aquest matalà. Si, si has de... Has de descansar, descanses sí. en aquest matalà, no? I... I alguna volta has pensat, no puc més, el teu home, el Luis, no? Li diuen mm, Luis. Luis, sí. No puc més, és que vaig a tirar la tovallala. Hasta punt no, de tirar la tovalla no, no? Eh... Sí que hi ha hagut moments, hi ha hagut coses que, que he, que dit, no puc anar això, so", no? Però no, tirar la tovalla no m'ho he plantejat hasta estar mai, no? De... No. No, no, ni a ha, Oltra per a rato, final, té sí. moltíssima corda i, esperem que siga així. Eh, parlàvem abans d'aquesta gent, perquè clar, Eh, està clar, estem vivint una època de que la gent vol un canvi, sobretot la gent jove, jo penso mm -hmm. que més la gent jove, o almenys és el que jo percebís, que la gent mm -hmm. que m'ha molt, però encara queda molta gent conservadora mm -hmm. o, d'esquerra, d'esquerres, però sobretot conservadora del PP o del PSOE, que no hi ha manera de fer-los canviar de pensar que no veuen les errades que han comès els seus partits per les seues ideologies, mm -hmm. què es digui mai a gent? Pues, això forma part no? de la cultura que ens falta, la cultura política. Es que, que hauríem de dir-li és que un, un, partit polític no és un partit de futbol. No? Jo soc del València, guanyi o perda. Mm. Però jo no puc ser d'un partit, faça les coses bé o les faça mal. Perquè no és el mateix. Les adhesions inquebrantables en política no són bones. En política s'ha de ser crític. I dir, no, o sigui, jo no sóc d'aquest equip, faça el que faça perquè eh, si saqueja, si furta, si està en la indecència, eh, òbviament ningú va votar al PP perquè ens saquejara, ens enganyara eh, eh, i, i, i se furtara els diners. Uh -huh. no? Ningú se mereix el que, no. que ha passat. I per tant, per molt que tu ideològicament te situes en l'òrbita del PP, tu no pots en el teu vot avalar que t'hagin fet tant de dany. No? Uh -huh. El que passa és que jo ho entenc, jo soc una persona molt empàtica, jo ho entenc des de quin punt de vista. Cambiar de vot implica la vergonya de sentir-te en part responsable de lo que han fet. Aleshores, jo a aquesta gent li diria no eres responsable de lo que han fet. Tu vas votar un partit no per a que ens fera lo que ens ha fet. Ningú va votar el PP per a que desviaren els diners públics. Ningú. Per tant, tu no és responsable d'això. I si canvies el vot, és el teu dret ciutadà. Per a castigar o per a simplement que passi a l'oposició, se regenere, aprenga la lliçó, Però això allí sol li la tens que donar tu. I, igual que els va exposar allí, el poder el tens tu de dir-los això que heu fet no està bé i ho faràs en el teu vot, no? I sobretot que la gent no tinga el sentiment de vergonya i de culpa, perquè no eres responsable de que algú faci un mal, un mal ús del teu vot o un abús de confiança, no? Jo els diria això, però en qualsevol cas totalmente el monte, la libertad de Se seguir votando y de elegir lo que crea conveniente, ¿no? Eh, no me puedo ese preguntarte como maestra Valladora de Canal Now, –va a estar el otro día en la charada que va a hacer ah. el PSB, estaba Utoch, es que era unida, bueno, Utoch no, Partido Popular no estaba. Mm. Eh, parla sobre una futura radio de Televisión mm. Valenciana, yo me agradaría que me dijeres si es 100% viable que torne una televisió pública valenciana, perquè sé que és molt costós, va ser uh -huh. molt costós jurídicament, administrativament i econòmicament. Uh -huh. Serà difícil encaixar tot el... Eh, diguem, en aquest moment és com, com la llana, quan se te fa un nuc, val? Així n'està ara el tema de jurídic, econòmic, la liquidació, està tot ahí com si estigués fet un nuc, val? Com se fa això? Doncs pues amb paciència, hi eh? ha vegades fins i tot tallant algun fil. No? Tots els que han tingut un, un, un això de llana eh, eh, llogat saben com. Aleshores això serà complex, però al final el que té que prevaldre és la decisió política. I la decisió política, i ho explicàvem l'altre dia, és a veure, a mi no tenen per què fer-me triar entre un dret o altre. Eh? Mm -hmm. Quan Fabra diu, no, oiga, mire, és que jo no vull tancar hospitals ni col·legis. Doncs pues mira, sí, ni, ni s'ha obert ningú col·legi nou, ni, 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 ni ningú hospital nou. Bueno, ara volen reinaugurar-ho tot abans de les eleccions, ja veurem en quines condicions, però, vaja, el que no és tolerable és que n'hi ha un dret a la informació, un dret a la llibertat d'expressió, un dret lingüístic, tot això són drets de la persona, que té a veure amb el, amb, amb el lliure desenvolupament de la personalitat de la persona i amb els ser ciutadans. Mm. Aleshores, jo per què he de triar entre el dret a la salut i el dret a la informació? Ja, però potser no arriba. Igual quan arriba, si arribeu al govern, mm -hmm. mireu els números sí. i digueu, ostres, és que així n'hi ha tela. Però Molta és que, tela el, que tallar. El, el, el dret, és, això és de veres, i, i haurem de tallar la sí. tela, eh? però el dret no se pot fer triar el dret és previ. Així n'hi ha un gran canvi de paradigma, un gran canvi de model, que és passar d'un model del dret de la persona inherent. Tu, per ser persona, tens una sèrie de drets. Dret al treball, a la vivenda, uh -huh. a una vida digna, a, a la salut, a, a l'educació, a la cultura, al medi ambient saludable... Tot uh -huh. això està en la Constitució uh -huh. i en l'Estatut. Val? Vale? Pues busquem els diners per a fer-ho possible. El dret està primer i després els diners. Quin canvi de model n'hi ha? Del model de drets al model de tindràs el dret si te'l pots pagar un model elitista neoconservador, val? que és el que tinga diners tindrà drets, el que no, no. Amb Això el qual ja no són drets, no. ja són privilegis, Effective. perquè només tens el que te pots pagar. Uh -huh. Aleshores, jo, jo sempre dic, jo negue la major, aquest canvi és el que hem de frenar. Primer està el dret i haurem de buscar els diners perquè aquest dret se materialitzi. Això és com si te feren triar, mira, com no hi ha diners, vas a triar entre curar-te la grip o el càncer que això seria inconcebible. No, totalment, això no té pues cap sentit. és igual d'inconcebible, perquè el dret a la informació ens fa persones. Una persona ben informada és una persona crítica, mm -hmm. és una persona que no, li no la poden enganyar, no li poden donar gat per llebre. Ens hauria de llibertat i d'una seguretat. Claro. I uno no, no només és persona per menjar claro. no, no, no. Eh? I, mm -hmm. i, i no morir-se, mm -hmm. també és persona perquè pot llegir, perquè pot informar-se, perquè té un planeta habitable. Mm -hmm. Aleshores, jo el que me negue és es que me facin triar entre un dret o un altre. Jo no tinc per què triar, perquè jo sóc ciutadana completa i vull ser ciutadana completa en la salut, en l'educació, en la informació, mm -hmm. en el dret al treball, en el dret a la vivenda. Mm -hmm. Per què hem de triar? Entonces, al final, això portarem a l'absurd i aleshores diran, només te pots posar malalt dos vegades a l'any, si en tens una tercera ja no t'entra. Te Hombre, no. Doncs pues, això és igual. Sí, doncs pues, n'hi ha dificultats econòmiques ara, també haurem de veure per què tenim l'infrafinançament que tenim els valencians i algú haurà d'anar allí a, a Rajoy, a Montoro i a De Guindos a dir-los, mireu, no estem disposats a ser ciutadans de segona, a buscar els diners. Tenim uns drets inherents a la persona. Per ser persona, avui un xiquet i aquest xiquet té una sèrie de drets, perquè és personeta. Doncs pues, s'han de buscar els diners, perquè diners n'hi ha. El que estan són mal distribuïts. Però diners per a drets de tots, n'hi ha. No, jo m'alegro i espero que sigui així, no com a treballadora, sinó com a ciutadana, perquè penso que és necessari per als meus fills i si quan n'hi tinga, claro. i per aprendre la llengua, perquè si no sí. evidentment... I perquè final... si no avui t'hauran llevat la tele i demà t'hi llevaran sí. altres coses. No sé, perquè és, és, se és. comença llevant un dret i s'acaba llevant hasta l'últim dret. Mm. I això no anem a tolerar-ho, anem a batallar-ho, perquè venen els meus fills vindran els teus. Sí, clar que sí. I, I com sí. tu veus, com te dit a ton pare, hem de deixar la terra i, i tot com està millor de com estava. Això és. És així. Això és. Si una persona, si totes les persones deixarem la terra i, i, i la societat millor que ens l'hem trobat, això seria, vamos, perfecte, meravellós, un poc idíl·lic, però bueno, estem lluitant per a que sigui però així. Però estem lluitant. Clar que sí. Bueno, per acabar, com viurà eh, eixe dia d'eleccions i sobretot la nit d'abans? Dormirà alguna hora, Mònica Oltra, o no? Sí. Sí? Sí, tranquil·lament. Sí. No me puc quedar. No no en ha... lo emocional y pasional que tu eres. Sí, pero jo quedo arc tots els dies lo que toca, perquè si no me poso molt impertinent. Ahí com és chiquets. El que Jo ho, no, no menjar. De son, no? El el mal d'amores que afortunadament fa molts anys que no en tinc. I alguna, el... alguna que a Martí altra... també, el mal lo que és lo que a mi m'ha llevat la so. El mal d'amores i, i alguna que, altre, palo que ha trepat, que m'ha pegat la vida gros, Però si no no n'hi ha res que. Saps què diem iaio? El meu iaio Emilio Díaz. Jo dorm totes les nits que no tinc pecats. Que, molt bé, pues sí. molt bé. A mi em passa un poquet això, jo dorm totes les nits que no tinc pecats. I... I... Ma deia de no deca ningú. També. Estic molt tranquil perquè no deca ningú, dorm molt tranquil. Pues això. Aleshores jo no, no tinc pecats, no, no, no és fàcil a mi llevar-me la son, eh? I, i, I a mi la sony me repara i l'endemà... Té de maquillatge i mertor. força. Sí. Eh... Dormiré, i això ni dormiré. L'endemà passaré nervis. No van a faltar els quatre dies de falles en guany o sí? No. Això no te lleva ningú, no? Són imperdonables. Imperdonables perquè saps què passa? Jo crec que és l'únic moment de l'any en què jo realment descanse. Físicament, me rebente oh, com totes les falleres, però, però desconnecte. És quatre dies que desapareix el però món. Però un també, tenint ahir les eleccions tan propers, vas a prohibir a teus com, amics de, per favor, no se'n pot parlar de política, no? No, ja, no, és que jo vaig a la falla i ahir ja... Sí, alguns me diuen, vinga, ja. és talentíssima, a fregar. Doncs <laughs> pues agarro el fregall i a ja és curar, no? Però, vaja, ahir també puc ser jo, no? Me coneixen molts anys i, i me deixen ser jo. I, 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 sí, i és, és quatre dies de l'any que jo el cap el puc desconnectar. Faig immersió fallera i realment, doncs, me canse físicament, mm, però descansa el cap. I això descansa més, a vegades. Mm -hmm. Diu, encara que me'n faci mal els peus, el cap el tinc descansat. Sí. Així no és que ho faré. Dona, ja m'ha dit algú l'altre dia, em diuen, falles? Dic, no, ja sabem lo de la teva falla, i que tu... Dic, és sagrat, vull dir, cada una té les seves línies ratxes i jo també les tinc, però Home. jo sé sí que les complisc. Efectivament, si estàs en tot el teu dret, tens. Aixina, que espere, que disfrutes molt, que desconnectes, i sobretot, vos desitja moltíssima sort en, en les pròximes eleccions. Moltíssimes gràcies. Gràcies per estar així si de nou, gràcies. <tocs>